La Setmana Santa arriba amb una nova pujada del preu de la benzina. Balears és novament la comunitat amb el litre de carburant més car. Avui, a les benzineres d'arreu de les illes han vist la benzina sense plom per sobre de l'euro amb 40 cèntims. El preu del litre de benzina sense plom 95 arreu de Balears supera de mitjana l'euro amb 35 cèntims. Això significa que les illes paguen, per exemple, fins a 8 cèntims més que el que pagaríem a Múrcia, on el cost d'aquest carburant és molt similar a la mitjana nacional. Els preus varien segons les estacions, però a moltes bandes de les illes està avui per damunt l'euro amb 40 cèntims per litre. Molts conductors ho han notat a l'hora d'omplir-ne el dipòsit. Porque yo he estado en la península y por lo menos casi los 50 céntimos más barata. Bueno, 9 exactament, 9 i pico, que són 10 euros. Però no és perquè sigui Setmana Santa, és perquè cada vegada augmenten quan els hi dona la gana, no sabem com funciona. No noto la diferència, la veritat. Ja quan aquesta buit omples que s'ha acabat. No ho he notat perquè com que l'empleï tampoc i la veritat que tampoc m'hi he fixat. Durant les festivitats de Setmana Santa, la facturació de les benzineres a Espanya creix normalment un 10% i això es nota en els preus, que han pujat quasi un 3%. Cantàbria, Madrid, País Basc i Astúries són les comunitats després de les Balears on és més car omplir-ne el depòsit. Els preus no davallen de l'euro 30 per litre. A Lleó i Badajoz està per davall l'euro en 20 cèntims. I a les Illes Canàries és on surt més barata, just per davall l'euro per litre. El rècord històric del preu de la benzina a Espanya està en 1 euro en 52 cèntims i vàrem arribar a l'estiu del 2012. Pel que fa al dièsel, aquí a les Illes paguem de mitjana 1 euro en 28 cèntims al litre, 9 cèntims més que el que pagaríem si tornem a agafar de referent Múrcia. Si analitzem el preu de la benzina sense plom 95 per illes, a Eivissa és on resulta més car omplir-ne el dipòsit. Hi ha estacions de servei al municipi de Sant Josep de Sa Talaia, on avui el preu del litre del carburant frega l'euro en 45 cèntims. Però a la resta de l'illa es manté al voltant d'un euro en 43 cèntims. A la Pitiusa Menor, a Formentera, són 1 euro i 40 cèntims. Cèntims justos a la Sabina i a Sant Francesc. Veiem el cas de Mallorca. La benzina sense plom oscil·la entre l'euro amb 29 cèntims, la més barata que es pot trobar a algun punt de bastiment de Palma, i l'euro amb 42 que pot costar, per exemple, a Santanyí, al Port d'Alcúdia i a Campos, que en dèiem 1 euro i 42 cèntims. Si mirem el cas de Menorca, és de mitjana l'illa on es ven la benzina més barata de les Illes Balears. Hi ha estacions a Mó on la cobren al voltant d'un euro en 30 cèntims, mentre que a Mercadal la poden trobar a 1 euro i 42 cèntims.